Penso que un acompanyant ha de ser una persona amb molta qualitat humana, perquè necessitarà tres coses, però podrien ser més, però tres segur. Un és una gran capacitat de comprensió, de fer-se càrrec de la situació de les persones, del seu misteri, de la seva realitat. I perquè sempre s'ha de relacionar amb una persona i amb el que això comporta. Una altra que potser va relacionar amb això és una gran capacitat d'escoltar i de fer silenci per poder copsar l'altra persona. I també diria que necessitarà una lucidesa notable per fer-se càrrec de la persona que acompanya, que a vegades és la persona i la seva situació. I ha de ser una lucidesa tal que li permeti fer silenci i escoltar. Mai una lucidesa per donar solucions, sinó per poder copsar bé el misteri de l'altra persona. Esclar, tot plegat podríem dir que és d'una qualitat humana profunda, jo també diria doncs, una qualitat espiritual per poder això, empatitzar, sintonitzar, fer-se càrrec i connectar amb el misteri de l'altra persona, que en definitiva és del que es tracta en tots els casos, per poder-la acompanyar en processos, en situacions, o per poder sortir de situacions en què es pugui trobar més o menys conflictives.